Tret de sortida del curs escolar marcat aquest any per la nova llei d'educació i els llibres digitals. Per seguir-lo de ben a prop, el president de la Generalitat, José Montilla, ha visitat l'escola Milà i Fontanals, al barri del Raval de Barcelona, des d'on ha destacat la forta inversió del govern català en educació. Com aquest, 4.477 centres educatius obren avui les seves portes per acollir els més d'1.200.000 alumnes que comencen, la xifra més alta dels últims 17 anys. La llei que aquest curs comencem a desplegar ha de permetre modernitzar el nostre sistema educatiu, avançar cap a una educació que busqui l'èxit i l'excel·lència, que promogui l'equitat i la igualtat d'oportunitats de tots els infants i joves del nostre país, independentment d'on vinguin, d'on visquin o d'on estudien. Independentment també del seu origen i dels recursos de les seves famílies. Aquest és el nostre objectiu bàsic i l'aconseguirem. En aquest sentit, aquest curs entraran en funcionament 104 nous centres i la Generalitat manté el ritme de 2 centres nous cada setmana. El govern centrarà els seus esforços en la millora d'equipaments, la formació dels mestres, el trilingüisme i la integració de les noves tecnologies a les aules. Precisament el canvi de llibres per portàtils ha estat la gran novetat d'aquest curs, tant pels alumnes com pels professors. Finalment, el president José Montilla ha remarcat la importància que té l'educació per un país i en l'actual context econòmic ha dit són les societats més i més ben formades les que sortiran abans de la crisi.